la vida mental, esto tal no perder de vista. Madrid, la unidad de Madrid, el Ministerio de Fomento, con el que no tiene interés específico en reparar esta situación, para que ya no haya conectado. Acá, quiere de presionar, quiere que un trabajo de presión constante para evitar que aquel desinterés de ti, que es el gobierno de Madrid, y que la situación económica que está en un periodo de ser gris, que todo eso tiene que ayudar con un gris para la presión, que ayuda a hacer con mutar. Y si nunca mutar, no trae ningún. Y para tanto, las directas, crees que sí. Ahora, caso que nunca, vamos a estar en la reunión que había que allí también con un cerrado de imprecisió calendari, parlem, no? I el calendari no es compleix sempre. Hi ha retards, que a vegades no estan prou justificats. Hi ha també situacions que no s'estan complint, com el tema de la reparació del tema de la seguretat, de les ratlles, dels passos a nivell, etc. Això no s'està complint, això que ja havia d'estar en marxa. Per tant, tot plegat, home, hem de ser optimistes. Hem de ser optimistes perquè l'optimisme és la funció prèvia per aconseguir alguna cosa. Però també cal no ser ingenu, no ser ingenu, i tractar a la gent que ha de donar resposta definitiva a això amb la duresa, amb el carinyo i la duresa alhora, i cal perquè això no vagi enrere. Aquesta és la situació. Optimisme, prudència dintre d'optimisme, però prudència. Prudència, no menys prudència que fa 4 anys. Amb una miqueta d'humor, que també toca, que estem dient d'aquest optimisme, jo crec que en aquesta futura crisi tenim un avantatge sobre l'altre. De cara a les vies dels salaris de tot Espanya ja estan fetes i els pressupostos també. Com jo tindrem que... Potser que aquí arreglarem algun euro. Doncs Toni Mollet, Ramon Bueno, en representació de la plataforma de tracte justícia que anem portant com a portaveu durant aquesta etapa que dèiem des del 2013 fins a l'inici del 2019. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. I hem de recordar que en Toni Mollet va ser multat per haver comès la gran il·legalitat d'usar amb una pancarta i passar a tallar les vies després de la concentració que va organitzar. I justament avui es farà una paella solidària per acollir fons i per aquesta funció que anirà a recaure serà per un millet i un altre organitzat. Cal dir que aquesta funció, i suposo que l'altra també, però l'altra no tenim tantes notícies, però la funció de l'Antoni Millet està recollida i la de Miquel sempre que també. I jo crec que jo soc, en aquest tema sí que soc molt optimista, jo crec que aquestes funcions no tindran endavant, però no estarà bé tenir una certa caixa resistència perquè es pot poder... Doncs anem a connectar amb el Jesús Abad perquè ens expliqui una miqueta la paella qui la fa i quan la podrem gaudir. Doncs la paella ara mateix estan començant a preparar-la. Són membres de la l'associació del casal de gent gran de Casa de la Mina. Després parlarem amb ell, abans també ens volem fer ressò d'una altra feina que s'està fent ara mateix davant de l'Ajuntament, just a l'Avinguda de la Unitat, és el dibuixant Javi Gar, que és qui està fent aquesta imatge, aquest dibuix, que reflecteix molt la lluita i aquesta reivindicació que es porta a moltes recerques de fa molt de temps. Javi Gar, bon dia. Bon dia. Explica'ns una miqueta què és el que podem veure en aquest dibuix que s'està fent just davant de l'Ajuntament. Quan he representat... Jo desconeixia la problemàtica que hi havia comentat i quan ho vam explicar vaig captar que realment les vides eren com una cicatriu que partia de municipi. A la representació que estic fent dibuixant es veu una sèrie de gent fugint i tapant aquestes vies amb una senyal que una recuperació de tot espai i de tancament de ferides es feia un futur com un futur. Aquest és el dibuix que s'està fent paral·lelament a l'altre estem realitzant aquest programa en directe a través de Mocada Ràdio, també a través de YouTube, a través d'internet. Un darrer punt, en Javi Gar, l'artista que està fent el dibuix, ens diu a la seva pàgina web: adoro la meva professió, cada vegada que començo un projecte tinc l'oportunitat d'aprendre més sobre el món que m'envolta. Què estàs aprenent d'aquest soterrament que s'espera amb moltes ganes amb el que ha passat? Bueno, primer que crec que és una cosa molt bonica, que
aquesta festa de la nostra, i després, encara que siguin només 3 dies, pues, patir el que és passar davant de trens que passen a tota marxa, pitant, construint, en el tema del tall, com es pot passar sempre. Són 3 dies que estic aquí i un poc tenia de l'estat, imagino que deu ser exponencialment per la gent que viu aquí. Javi García Aranda, Javi Gar, també és reporter gràfic. Quin seria el dibuix que es podria fer de tota aquesta situació de l'arriba? Doncs em plantaria aquí en un gran paper o en el meu quadern, en el meu carrer, i dibuixaria doncs, la gent que estem aquí, les festes, els moments, no? La paella, el ball que segurament hi haurà, la gent que està aquí a l'expectació, és el que faig habitualment, ara no dibuixar el carrer i a la gent. Testimonis, reportatges, imatges, sons, els que estem posant aquí com a dia en aquesta diada per reivindicar una vegada més el soterrament de la via a Montcada i Reixac. Doncs continuem molt atents a tot el que està passant en aquesta diada del soterrament. A mi el hashtag que ho recordem, hashtag a 10 dies i hashtag benvingut soterrament. Seguim en directe des de la plaça Joan Luz Martorell. Ja d'aquí uns minutets a punt de començar les actuacions de les escoles de ball del nostre municipi. Ja a taula tenim 3 convidats. Tenim el Josep Batardí de la Fundació Cultural de Montcada, al qual li volíem demanar un breu apunt sobre com les línies de tren han condicionat la vida del nostre municipi. I també ens acompanyen l'alcaldessa de Montcada i Reixac, Laura Campos, i el president de l'àrea territorial, Jordi Sánchez, a tots tres de l'Igut i la Preparació. Josep, com aquest breu apunt de què hauria estat Montcada sense tenir les vies? Quina és la relació d'amor-odi amb el tren? Tres de les vies han marcat un altre de Montcada. Cal dir que és un poble pagès, a tota Barcelona, que ja començava a tenir els estiuejants. I el fet d'arribar al tren va canviar tot, des d'un punt de vista comercial i també de l'estiu. Per tant, arribar al tren produeix un Montcada d'abans i un Montcada d'abans. Tirar de l'actual és la llena d'aquest tren. Això és d'ells generals. És cert que Montcada és el municipi de tot Espanya que tenia les estacions de tren? No sé, no l'he fet aquest càlcul, però... No. El que sí que puc dir, el meu ràdio és històric. Per tant, com que tothom l'ha explicat abans, tota la història, tot el moment, per cert, que no hi era, es va demanar 500 dins d'història. Es va arribar a portar l'any 1854. 361 anys de vida, tot per. El van fer molts enginyers, tot per fi van esplanar el terreny, però imagina'ns aquí la casualitat. Sabeu qui va esplanar el terreny? Un dels famosos arquitectes més famosos de Barcelona, i un de Font Cerdà. El Plan Cerdà de Barcelona es deia no va venir aquí, l'estendre del carrer. Ell va ser el que tenia d'expropiar la gent, per tant, expropiar els terrenos, els pagesos, i va tenir una sèrie de reclamacions que va venir molt mal amb la història del de Font Cerdà. Arquitecte va passar a quedar ruïnat, grup. I podria explicar accidents, coses... El més important que hi ha hagut, preguntava? D'accidents, segurament no va passar en aquesta via, va passar a la Font Prudenta. Va ser un 1 de maig, que la gent de la casa de Múrcia de Barcelona va anar d'excursió a la Font Prudenta, precisament, i va molt bé. Doncs hi va haver 8 morts i 56 ferits. Un crec va atropellar una sèrie de gent que van baixar a l'estació de Manresa i van anar a peu per anar a la Font Prudenta. I no van veure la via també. 1934, per exemple. Justament el nombre de víctimes és una dada que significativa en el nostre municipi i que vostè mateix es va encarregar d'anar recollint com a membre de la plataforma Tracte Junts i també com a membre de la Fundació Cultural. Exacte, vull dir, buscant una cosa que ha sortit d'altres. Hi havia hores i quan no es compta la vanguardia, està visitant coses muntades i està digitalitzat aquí, però es sortim mort. Discutim-ho, i aquí l'hora de dir, perquè no fem un llistat.
i estem a 170 en el segle. 174, si no m'equivoco. Doncs, en Josep, ha estat breu, perquè el temps ja ho sabem, ens marca molt l'agenda, les 12 de les actuacions musicals. Només deixar constància per tal de que vam fer l'acord d'inaugurar el primer tren, es deia Ventallol, de cognom, junt amb el vicealcalde, que era el Serget, el de l'auditori de la plaça de l'Església, és Can Serget. Cal Serget, sí. Doncs sí. Aquests dos van ser els que van inaugurar el primer viatge. Doncs moltíssimes gràcies per aquest apunt històric i nosaltres seguim ara amb l'alcaldessa i el president de l'àrea territorial. El soterrament de la R2, alcaldessa, és ara més que mai a tocar? Crec que sí, que estem en un moment clau per al projecte del soterrament i creiem i esperem que si es continua complint el calendari tal i com ens l'han marcat i s'està complint a dia d'avui, el soterrament evidentment és més a tocar que mai i serà una realitat a finals del 2020, l'inici d'obra serà una realitat al final del 2020. I si això s'aconsegueix finalment, qui o què haurà estat clau en tot aquest procés? Perquè realment portem 30 anys perseguint aquesta reivindicació. Portem 30 anys amb aquesta reivindicació històrica, però jo crec que les grans fites a la història no són mai patrimoni d'una sola persona, sinó que és gràcies a la lluita conjunta de moltíssima gent i moltíssims grups de persones. En aquest cas, en el cas del soterrament, cal destacar el paper importantíssim i capdalt que ha tingut la plataforma del soterrament i anar de la mà amb la ciutadania i anar de la mà també de tots els grups polítics. Jo crec que això també ens ha legitimat molt la nostra lluita i la nostra reivindicació, el fet d'anar tots a la una i de tenir molt clar que, malgrat les diferències i discrepàncies polítiques que poguéssim tenir, el soterrament era capdalt per al futur del nostre municipi. Per tant, ciutadania, plataforma i institució de la mà, crec que ha sigut el punt que ens ha legitimat i el que ens ha fet forts davant de la reivindicació. Dèiem abans que el maig del 2017 ve el ministre de Foment, Íñigo de la Serna, es compromet a un seguit de qüestions, calendari, obres, inici d'obres, pressupost. A data d'avui s'està complint aquest calendari? Aquest calendari s'està complint. Sí que és cert que no és el primer calendari que ens van presentar. Després es va refer, es va recalcular els temps. Estem parlant d'una redacció d'un projecte que és d'una magnitud important. És una obra faraònica, el soterrament de la R2. Per tant, quan vam filar més prim, vam veure que el primer calendari que ens havien presentat no era realista. Ens van presentar un segon calendari i aquest, a dia d'avui, s'està complint. I la previsió d'inici d'obres? La previsió d'inici d'obres, repeteixo, si continuem amb aquesta previsió del calendari, hauria de ser en el segon semestre del 2020. I per un cost? I per un cost d'uns 330 milions d'euros. Senyor Sánchez, parlem d'aspectes tècnics. El tram a soterrar, recordem quin és el que se soterrarà i quin procediment se seguirà per fer les obres? Sí, bon dia. El tram a soterrar és el tram que va des de Vallbona, entrant des del terme municipal de Barcelona, passat la muntanyeta de Can Sant Joan, per tant des de Vallbona, fins a passat el riu Ripoll. Ha de passar soterrat per sota el riu Ripoll i per tant és tot el tram de tot el nucli urbà de Montcada Centre. Aquesta és la reivindicació històrica de soterrament, que volíem el soterrament total, el soterrament total. I com es farà aquesta obra? Serà una obra a cel obert, amb tuneladora? Hi ha dos trams d'actuació. Quan es comenci des del cantó de Barcelona es farà amb mines, es farà soterrat, passa per sota del recomptal sense malmetre'l perquè anirà soterrat i sortirà a la superfície l'obra a l'alçada del solar de la Valentina, de l'antiga Valentina, i després es farà el tram en trinxera. Per tant, es farà a cel obert, quedarà soterrat igual, però es farà les obres amb trinxera, amb el sistema de trinxera que es diu, que és amb panells, i fet a cel obert, amb un desviament provisional d'obres que serà aquest mètode fins passat el Ripoll. Això implicarà afectacions a la població no només a nivell de sorolls i que tot el tram evidentment quedarà tallat, sinó també alguns edificis en concret, alguns de titularitat pública? No, en principi, bueno, nosaltres ja sabem que aquestes obres
seran difícils i seran costoses. De vegades ho diem a casa, que els paletes sempre estan en gràcies a Déu que venen i gràcies a Déu que se'n van. Doncs aquestes obres són importants, imprescindibles pel futur de Montcada, reivindicades històricament, necessàries, però seran traumàtiques també. Hi haurà afectacions a la mobilitat i els perjudicis de tenir unes obres a cel obert al mig del municipi. De vegades ho diem, que això és un parc que s'ha allargat molt i, a més, serà necessària. I, per tant, haurem de fer un esforç de conviure amb unes obres que seran traumàtiques, però que deixarà una Montcada cohesionada, unida i que no estigui trinxada per les infraestructures com està ara. Doncs parlem d'aquesta Montcada de futur, alcaldessa. Visualment, ja sé que per ràdio és difícil explicar-ho això, no? Però com quedarà el centre del nucli urbà un cop es faci l'obra del soterrament? Quedarà un passeig que cosirà, com diem i com ens agrada dir, que cosirà el barri de Vallbona, amb Can Sant Joan, amb el barri de la Ribera i fins aquí, fins al centre. L'espai que s'alliberarà encara no s'ha decidit. Tenim intenció d'impulsar des de l'Ajuntament un concurs d'idees internacional per veure com s'urbanitzarà aquest espai que alliberarem, que, com dic, serà importantíssim perquè guanyarem en zona verda i guanyarem en un passeig que cosirà els nostres barris. I ara les vies sabem que pertanyen a DIF, a l'Estat. En el moment en què se soterren, els terrenys continuen sent de DIF, passen a ser municipals? Bueno, l'espai públic serà un espai perquè la ciutadania en pugui gaudir i el pugui utilitzar i hem de pensar com aprofitem aquest espai. De vegades es planteja, quan fas aquestes grans obres d'infraestructures, com s'està fent a la Sagrera, què es fa a les vores o quins aprofitaments urbanístics o què es pot construir. La idea que tenim amb el soterrament de Montcada és que el soterrament generi un espai que cohesioni i uneixi Montcada. O sigui, la intenció és que sigui un terme municipal que no estigui trinxat i que estigui unit, que hi hagi continuïtat de carrers i que aprofitem aquest espai perquè sigui una avinguda que uneixi tota Montcada i que tinguem un centre potent i un futur millor. No es tracta de fer res més que això, que ja és molt. Qui ho pagarà? No. Qui ho pagarà? Molta, és la part important. Moltes persones pregunten si aniran edificis, si anirà vivendes a dalt de la llosa i no. Ja diem que no. Primer, que és, a més és impossible encabir edificis i habitatges al damunt de la llosa i que, per tant, que tothom tranquils, que el que guanyem és en espai públic per poder gaudir tota la ciutadania, un espai públic de qualitat, com deia. I com preguntaves qui pagarà, doncs estem intentant i lluitant perquè ho pagui Ministerio de Fomento. Ara, de moment, estem acabant de tenir els projectes, que ens faran entrega del projecte constructiu abans del Nadal, i després vindrà la segona lluita, que serà qui financia la urbanització d'aquesta llosa, perquè seran molts diners, això no ho hem d'oblidar. El que està clar que no parem de lluitar en aquest poble. Eh? No parem de lluitar. Haurem de seguir fent moltes més jornades com aquestes reivindicatives. Doncs gràcies, Laura Campos, alcaldessa de Montcada, Jordi Sánchez, president de l'àrea territorial de l'Ajuntament de Montcada i Reixac, gràcies per haver-nos acompanyat. I nosaltres seguim amb l'agenda prevista i ara a les 12 han de començar les actuacions de les diferents escoles de Vall del nostre municipi. Així que cedim la paraula al nostre company Jesús Abad, que serà l'encarregat de presentar aquestes actuacions musicals. I aprofitem per dir-vos que podeu seguir aquesta jornada en directe, com ho està fent la gent que ens acompanya a la plaça Joanot Martorell, a través de Montcada Ràdio, al 104.6 de la FM, i també a través de laveu.cat i al canal YouTube de Montcada Comunicació. Doncs, Jesús, on et trobes, company? Doncs acomiadant aquesta connexió i s'estan acabant de preparar els participants de les escoles de dansa de Montcada Reixac, com dèiem, però volíem acabar amb esperança, amb el futur, amb això que comentàvem. Tenim aquí l'Anna Nieto, que és de Tallers Creatius, que ens estan oferint, és de Talleret Craft, i ens estan oferint activitats pels més petits. Sí, estem fent uns tallers de manualitats en el que els nens participen i fan una activitat plàstica referent a la temàtica d'avui. Justament tenim aquí un dels nens, moltes gràcies, Anna, Pau, que té 9 anys, per tant, si ens quedem amb el que ens acaben de dir fa uns instants l'alcaldessa de Montcada Reixac, Laura Campos, podríem estar parlant de que en Pau doncs, tindria uns 15 anys
aproximadament quan quedi soterra d'aquesta via. No ho sabem, però en tot cas, Pau, molt bon dia. Bon dia. Tens 9 anys, explica'ns, digue'ns què posa en aquesta, en aquest banderí que has fet. Pues que facin les vies i que facin el soterrament ara. Adeu vies, soterrament ara. Aquest és el missatge, el mostrem cap a la càmera, aquest banderí que ha fet en Pau, té 9 anys, previsiblement cap al final del soterrament serà adolescent. Això és tot d'aquí uns instants, totes les escoles de dansa de Montcada Reixac en aquest escenari de la plaça Joanot Martorell. Propera parada, via soterrada. Vols participar a la cavalcada de Reis? Ses majestats i el carter reial busquen col·laboració durant la seva visita a Montcada i Reixac al mes de gener. Has de tenir 15 anys o més i et pots apuntar fins al 29 de novembre a la Regidoria de Cultura i Patrimoni o enviant un correu electrònic a cultura@montcada.org amb l'assumpte Patges Cavalcada 2020. Ajuntament de Montcada i Reixac. Nadal per a tu. Si disfrutas con la música pop y rock de todos los tiempos, tu programa es Mixtape. Todos los martes de 10 a 11 de la noche en Montcada Radio haremos un recopilatorio musical de nuestros temas, épocas y estilos musicales favoritos. No te pierdas Mixtape con Mercedes Serrada todos los martes de 10 a 11 de la noche en Montcada Radio. A Club Padel Tenis Montcada i Reixac ens renovem. Canviem el funcionament i millorem les instal·lacions. Tot amb el millor ambient i en un entorn privilegiat, en plena natura. Club Padel Tenis Montcada i Reixac, a la carretera de la Roca, quilòmetre 8,8 de Montcada i Reixac. El 25 de novembre és el Dia Internacional contra les Violències Masclistes vers les Dones. Del 14 de novembre al 2 de desembre, a Montcada i Reixac es fan tallers, xerrades i lectura de manifest. Consulteu totes les activitats al web montcada.cat. 25 de novembre, Dia Internacional contra les Violències Masclistes vers les Dones. Ajuntament de Montcada i Reixac, ciutat feminista. Escolta Montcada Ràdio a tot arreu, al 104.6 de la FM, a montcadaradio.com i a l'app Montcada Ràdio. No et perdis res de la nostra emissió. Montcada Ràdio a tot arreu. Viu-la sempre. Propera parada, via soterrada. Ara, més que mai, seguim reivindicant el soterrament. Adeu vies, benvingut soterrament. Molt bon dia, benvinguts a aquesta primera viada pel soterrament. Com sabeu, des de primera hora del matí estem realitzant un programa de ràdio en directe, però també s'està emetent en directe a través de les xarxes, a través d'internet, a través de YouTube. Per tant, tenim so, tenim imatge i tenim un futur per endavant, com sentíem abans, amb aquesta reivindicació que queda reflectida en cada un dels espais que estan instal·lats en aquesta primera diada pel soterrament. Una gran festa reivindicativa del projecte que, com sabeu, té lloc aquest dematí amb un lema que es repeteix a cada un dels indrets. Adeu vies, benvingut soterrament. I per afegir-se a aquesta celebració, avui també hi ha una exhibició de les escoles de dansa de Montcada i Reixac, les que tenim en representació en aquest escenari, Dale que voy, Escola de Dansa Eva Nieto, Gris Dance, Territori Musical, Escola de Dansa Gims, Circus Dance Studio.
moltíssima feina, moltíssima il·lusió la que tenen tots els participants, que ens mostraran el millor que han preparat per aquest moment. Per tant, m'agradaria demanar-vos un fort aplaudiment per tota la gent que ara mateix està esperant per sortir a l'escenari. Començarem amb l'Escola de Dansa Eva Nieto, amb el club de fans que ja tenim entre el públic i amb un primer tema que ens portarà a Chiqui Monkeys. Un fort aplaudiment.
aquest tema que sentíem ara mateix, Fairy Tale, interpretat per les alumnes de l'Escola de Dansa de Banieto. Ara continuem amb el so del tren de fons, com us podeu imaginar, un so que esperem doncs, que amb el soterrament el tinguem una miqueta més en fora. En aquesta primera diada del soterrament, adeu vies, benvingut soterrament. Ara estiguem molt atents perquè arriben els més petits de la casa, en definitiva, el futur, en aquest cas, del grup Dale Que Voy, Kids Dance, de Dale Que Voy, un fort aplaudiment. Ens interpretaran un tema que porta per títol Jennifer. S'estan col·locant en les posicions de l'escenari i ara tota l'atenció en aquests petits. Present, tenim el present i el futur. Un fort aplaudiment.
Per cert que aquestes actuacions s'estan retransmetent ara mateix en directe a través d'internet, a través del canal de YouTube de Montcada Comunicació. Per tant, ho podeu compartir aquest enllaç amb els vostres familiars, amics, i hi ha un hashtag que es diu @adeuvias, un altre que es diu @benvingutsoterrament. Moltíssimes gràcies, un fort aplaudiment. Continuem amb més ritme, més música, més ball, ara amb una proposta ben interessant. Salsa, el títol, Jo també, i el grup Dale que voy, l'escola de dansa Dale que voy. Quan vulgueu, endavant! ¿Quién eres tú? Para al diario presumir, mejor pregúntale a ella. ¿Quién es el hombre que la eleva a las estrellas? ¿Quién de los dos la hizo sentirse más mujer? ¿Quién eres tú para retarme a hacer de ella una competencia? Pase a ser un I'm
Moltíssimes gràcies als representants de l'Escola de Ball Dale Que Voy i continuem amb més participació, amb més ball, amb més ritme, amb més festa en definitiva en aquesta diada del soterrament per reivindicar una vegada més el soterrament. Tot seguit ens quedem amb Circus Dance Studio. Un fort aplaudiment! Estan arribant a l'escenari. Dir-vos que també la coordinació de tots els ballarins, de tots els grups, és realment interessant. No tan sols aquí la seva demostració dalt de l'escenari, sinó també en el backstage, aquí al darrere. Però ja els tenim aquí. Un fort aplaudiment pels representants d'aquest grup de Circus Dance Studio. Trato y queda en nada. Peleamos otra vez. Otra vez, otra vez. Otra vez, otra vez. Trato, a veces me habla. Y a veces no tan bien. ¿Por qué? Como un bebé. Mami ya, ya. Me cansé de pelear. No. Baby ya, ya. No esperes que yo responda. Y solo dame un break, break, break. Creo que tú jodes como la ley. No digas de nuevo que trátame bien, que así que baila pa' mí. Baila pa' mí. Me gusta la manera en que tú lo mueves y baila pa' mí. Baila pa' mí. Trátame bien. Baila pa' mí. J Balvin, baby. Baila pa' mí. Mr. Easy, baby. Baila pa' mí. Everything, baby. Baila pa' mí. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Tú me tienes loco, loco contigo. Yo trato y trato, pero baby, aquí yo sigo. Okay, okay. Mami, tú eres una champion. Rampa, pa, pam, pam, con un booty fuera del hogar. Una cintura chiquita, mata la cancha. Tú estás fuera lo normal. Tú lo bates como la vena de abuela. Hay muchas mujeres, pero tú ganas por pela. Enseñando mucho y todo por fuera. Tu diseñado no quiso gastar en la tela. Oh, mama, tú eres la fama. Estás conmigo y te va mañana. Cuando lo mueves, todo me sana. Eres mi antídoto cuando tengo ganas. Tú me tienes loco, loco contigo. Mi mujer me estoy llamando. Digo, contigo perreando. Facilito me le pego y es que yo tengo un problema de alcohol, yo no sé por qué.
Com podeu veure, moltíssima gent a l'escenari, però també entre el públic en aquesta plaça Joanot Martorell, em diuen que hi ha cadires, si alguna persona necessita cadires, les podeu agafar d'allà directament al costat del fotocol, en allà hi ha cadires. Esperem que tots estigueu a gust i que podeu disfrutar d'aquesta festa, d'aquesta celebració i també d'aquesta reivindicació que ens uneix a tots aquest dematí de diumenge. Continuem amb més actuacions, en aquest cas amb un tema que porta per títol Muñequita i interpretada en aquest cas per una representació de l'Escola Gims. Un fort aplaudiment! Us haig de dir que venen de camí cap a l'escenari. En una filera estan fent un tren per arribar a l'escenari, clar que sí, aquí els teniu.
aquest tren que veiem com arribava a l'escenari, també com marxava en aquesta festa per celebrar i per anunciar adéu Vies, benvingut Soterrament, aquesta primera diada del Soterrament pel Soterrament. Recordar-vos diverses coses, que tenim un fotocall on us podeu fer una fotografia en el present, en com és actualment la via del tren, i també una fotografia en com serà el futur, com serà Montcada i Reixac després de quedar soterrada aquesta línia R2. Podeu fer la fotografia doncs, amb una cara de tristesa a la part que tenim amb les vies del tren i amb una cara d'alegria a la part que ja ens il·lustra com quedarà en el futur aquest mateix espai. Això és possible gràcies a la col·laboració d'Afotmir, que també estan presents en aquesta primera diada pel soterrament. Us recordem que aquest espectacle també s'està veient en directe a través de YouTube, en directe, gràcies a la realització que s'està fent ara mateix amb els companys de Montcada Comunicació. I ja tenim aquí les següents protagonistes de l'actuació amb una altra demostració del que tenim en aquesta festa. Concretament, ens quedem amb Gris Dance i el tema Zombie.
Doncs van aparèixer com a zombis en aquest escenari i ens han demostrat que estan ben vius. Adeu Vies, benvinguts Soterrament. Aquesta és la primera diada pel Soterrament que, com sabeu, estem retransmetent en directe a través de Montcada Ràdio al 104.6 de la freqüència modulada, també en públic, en viu, en directe, i també es pot seguir a través de les xarxes, a través d'internet, a través del canal de YouTube de Montcada Comunicació. Tot seguit arribarà el moment dels parlaments, de les intervencions, i després continuarem amb l'exhibició de les escoles de dansa de Montcada i Reixac. Encara queda molt espectacle per gaudir, i també recordar-vos que hi ha activitats infantils, una paella solidària, en definitiva, una gran festa per acomiadar les Vies i per donar la benvinguda al Soterrament. En aquest acte de diumenge per celebrar la primera diada pel Soterrament, destaquem que comptem amb la presència de diverses autoritats. Aquí donem la benvinguda i demanem que ens acompanyin aquí en l'escenari. Concretament, l'alcaldessa de Montcada i Reixac, Laura Campos, el president de l'àrea territorial, Jordi Sánchez, i també ens acompanya l'exalcalde de Sant Feliu de Llobregat, Jordi San José. Us demano un fort aplaudiment. Perquè justament darrere de les autoritats hi ha moltíssima gent fent feina i reivindicant aquest soterrament. Ara ens ho explicaran, però hem de destacar que en aquesta primera diada pel soterrament, que porta per lema Adeu Vies, benvingut soterrament, el consistori pretén continuar reclamant el projecte i conscienciar la ciutadania que tot i estar gairebé enllestida la redacció del projecte executiu, encara falta que l'Estat el doti d'una partida dels pressupostos generals per poder adjudicar aquesta actuació. En tot cas, li donem la paraula al president de l'àrea del territori, Jordi Sánchez. Gràcies. Se'm sent? Sí? Sembla que no se'm sent. Bé, bon dia, gràcies per estar aquí, gràcies per acompanyar-nos amb el vostre suport per aconseguir aquest soterrament. La relació de Montcada amb el ferrocarril i amb les vies de tren és una relació d'amor-odi que ve de lluny. Montcada som uns privilegiats per tenir aquesta bona comunicació amb Barcelona i amb tot el nostre entorn, però això implica uns greuges també, els greuges de tenir unes vies de tren que ens trinxen al municipi, que ens divideixen i que suposen un greuge que ja és hora de que corregim. Hem patit un històric d'incompliments amb aquest soterrament des dels famosos acords del novembre del 2007, que semblava que ja s'havia d'aconseguir i assolir el soterrament en aquell moment. Portem més de 30 anys de lluita i de reivindicació, i ara sembla que per fi això ho tenim a tocar. La comissió política i tècnica que hem constituït, tant l'Ajuntament de Montcada com l'Ajuntament de Barcelona, com la Generalitat, com el Ministeri de Fomento de l'Estat espanyol, hem aconseguit fer una molt bona feina amb la redacció del projecte i ja tenim pràcticament el projecte executiu redactat. Un projecte executiu que s'ha d'aprovar, hem de tenir abans de final d'any i aprovar-lo l'any que ve per poder-lo licitar. Un projecte executiu que implica aconseguir el soterrament sense renunciar ni a un metre de soterrament. El projecte implica que des de Vallbona, des del terme municipal de Barcelona,
entrin les vies soterrades amb un mètode constructiu que és amb mina, fins aquí el solar de la Valentine, on també aniran soterrades, però les obres es faran des de superfície amb un mètode constructiu que es diu en trinxera. I aniran soterrades fins passat el riu Ripoll. Per tant, no renunciem a ni un metre de soterrament. I tot això ho hem aconseguit gràcies a la pressió de la gent i gràcies a vosaltres també. Quan anem amb l'alcaldessa a Madrid a negociar el soterrament, sabem que tenim el suport i tenim la pressió de tot el poble de Montcada darrere que exigeix i ens pressiona perquè aconseguim aquest soterrament. Avui és un pas més amb aquesta reivindicació, un pas més amb la reivindicació del soterrament i també un acte de suport als companys Toni i Miguel que van ser sancionats per un tall de vies per aconseguir el soterrament. Amb el vostre suport ho aconseguirem. Quan comencin les obres sabem que seran traumàtiques perquè seran unes obres a cel obert que provocaran sorolls, provocaran pols, provocaran molts inconvenients, però ho haurem d'assumir perquè el resultat serà tenir una Montcada millor, una Montcada unida i una Montcada cohesionada. Gràcies a vosaltres pel suport i amb vosaltres ho aconseguirem. Gràcies. Una de les primeres persones que també es va posar al capdavant amb un tema idèntic al que patim aquí a Montcada i Reixac va ser l'exalcalde de Sant Feliu de Llobregat, Jordi San José. Va estar doncs, des del primer minut demanant, reivindicant amb els veïns de Sant Feliu de Llobregat el soterrament de les vies. Avui també ens acompanya l'exalcalde de Sant Feliu de Llobregat, Jordi San José. Gràcies. Molt bon dia. Molt bon dia, veïns i veïnes de Montcada. Felicitats a tots els que heu organitzat aquest acte, a tots els que heu fet possible aquesta trobada, la gent de la plataforma, tots els regidors que esteu aquí, tota la gent que ha lluitat doncs, per fer possible això que comencem a celebrar. Vinc en representació de l'alcaldessa de Sant Feliu, Lídia Muñoz, que està en una de les marxes del 25 de novembre contra la violència masclista a Sant Feliu i no ha pogut venir. M'ha dit, doncs Jordi, vés a Montcada. I jo dic, hombre, sempre que em diuen vés a Montcada, al costat de la Laura, al costat de la gent de Montcada que ha estat treballant pel mateix objectiu que nosaltres, doncs allí que me vull. He volgut venir bàsicament per dues coses. Una, acompanyament solidari que sempre fem la gent de Sant Feliu o la gent de Montcada. Acompanyament solidari amb el tema del soterrament, acompanyament solidari amb la lluita per la defensa dels llocs de treball, com la General Motors, com la Tico, acompanyament solidari quan defensem la qualitat de l'aire, acompanyament solidari quan defensem la millora de les condicions de vida de la classe treballadora, acompanyament solidari amb la gent de Montcada sempre. I després per informar-vos com estareu d'aquí un any. Sé que a Montcada, també ens passa a Sant Feliu, hi ha molta gent que és escèptica. Jo està aquí, no. Sé que passa aquí, sé que passa aquí. I us vull explicar com estareu vosaltres d'aquí un any. Us deia acompanyament solidari a Montcada, hem tingut acompanyament solidari en el dolor. Hem vingut quan hem hagut de lamentar aquests 174 veïns i veïnes que haurien d'estar aquí i no poden ser. Hem tingut acompanyament solidari en la lluita, quan hem hagut de venir a fer concentracions, manifestacions o a treballar conjuntament amb el tema d'ara, o la via, o qualsevol altra actuació, hem anat amb la Laura a Madrid, hem estat treballant de manera conjunta sempre. Ara que ja tenim projecte, ja us explico, acompanyament solidari amb la festa, no ens podíem perdre aquesta canalla i aquesta gent que està aquí celebrant una tan bona notícia, i després acompanyament solidari en treballar pel futur. Com imaginar un Montcada, com imaginar un Sant Feliu, com imaginar ciutats que estan dividides quan no tinguem divisió. Pues el dia que teníem, també hem d'informar-vos de què va passar en aquest any, no? Ahí està fent gente que es estètica cada vez menos, i me imagino que també hi ha aquí gente que es estètica i també ara cada vez menos. ¿Por qué? Porque ahora ya estamos en la recta final, en San Feliu ya tenemos las obras adjudicadas, pero hace un año estábamos justamente en el mismo punto que estáis vosotros ahora, justamente en el mismo punto. Y todavía hay gente que decía, Jordi, esto no lo veo, Jordi, esto hasta que no vea las máquinas, Jordi, aquí se queda. Se ha hecho ya todo el tema de la relación de expropiación de bienes, ha pasado este plazo, tenéis proyecto, vais a tener muy pronto el proyecto definitivamente revisado y a punto de licitar,
Lo que pasa es que en el año de la Navidad lo tuvimos nosotros aproximadamente hace un año, por eso decía que justamente lo llevamos con una diferencia y las cosas se están cumpliendo y en Moncada las cosas se van a cumplir y en Moncada vuestro trabajo va a tener resultado y en Moncada las tierras vais a tener soterradas. Así que aproximadamente dentro de 3-4 meses tendréis la licitación de las obras, dentro de aproximadamente 9-10 meses tendréis la publicación de las obras de la empresa que haya sido beneficiaria, que haya ganado el concurso público que se tendrá que hacer. Y dentro de un año, como lo está diciendo vuestro ayuntamiento, como lo está diciendo la gente que se ha dejado la piel en conseguir todo esto, dentro de un año o algún mes tendréis que empezar las obras. Por tanto, es un día de celebración, amigos y amigos, es un día de celebración para que esteu en la rectísima final. Esteu en la rectíssima final de viure amb alegria el triomf de la unitat i el triomf de la persistència. Heu estat 30 anys, deia el tinent d'alcalde. 30, 40, els anys que siguin unitat i persistència i alegria. I ho heu aconseguit. Visca la unitat, visca la persistència, visca l'alegria, visca Moncada i Reixac. Adéu, dies, benvinguts un altre. Amb el hashtag que recordem ara mateix s'està convertint a través de les xarxes socials i que ens recordava l'exalcalde de Sant Feliu de Llobregat, Jordi San José. També ens acompanya per finalitzar aquests parlaments l'alcaldessa de Montcada i Reixac, Laura Campos, qui de ben segur moltes vegades li han fet la mateixa pregunta. Però veurem el soterrament? Sí. Moltes gràcies, bon dia a tots i a totes. En primer lloc, deixeu-me que agraeixi a totes les entitats, a les escoles de Vall, a Fotmir, al Casal de la Mina, que ens han ajudat en l'organització d'aquesta primera diada del soterrament. Una celebració d'una diada que l'hem organitzat amb un doble objectiu. El primer és continuar reivindicant el soterrament. Com bé sabeu, al maig del 2017, l'exministre d'aquell moment, Íñigo de la Serna, va anunciar aquí a Montcada i Reixac el compromís ferm del govern, del gobierno de l'Estado, amb el soterrament de la R2 al seu pas per Montcada. En aquest temps, en aquests dos anys, hem anat avançant, els tècnics han anat fent la seva feina, redactant els projectes i esperem, com bé deia tant el regidor com l'exalcalde Jordi San José, tenir i confirmar que el projecte constructiu estarà lliurat i redactat i acabat abans del Nadal. Què vol dir això? Doncs això es vol dir que si tot segueix tal i com està previst, tal i com està calendaritzat, el projecte del soterrament estaria en supervisió i el mes de març, abril, el podríem tenir gest ja per licitar l'adjudicació de les obres. Amb la previsió i la intenció de que es comencin a executar aquestes obres al darrer semestre del 2020. Per tant, el soterrament està més a tocar que mai. Però també és cert que en aquest municipi tenim un llarg historial i moltíssima experiència en incompliments. Malgrat que res fa pensar de moment que això tingui marxa enrere o que s'hagi d'aturar, és important mantenir viva aquesta reivindicació a la ciutadania, perquè com diu la dita, no diguis blat fins que no sigui al sac i ben lligat. O com diríem nosaltres, fins que no entrin les màquines per Montcada, encara està per veure. Però, com torno a dir, malgrat que res fa pensar que no hagi de succeir així. Aquest era el primer objectiu. I el segon objectiu d'organitzar aquesta diada del soterrament era fer una crida a la solidaritat de la ciutadania de Montcada i Reixac, perquè us expliquem. Aquesta paella que tot just estan cuinant la gent gran del Casal de la Mina ho estan fent perquè és una paella solidària. Una paella solidària perquè a l'abril del 2018, després d'una concentració massiva d'un atropellament que va haver a l'abril del 2018, va haver una concentració, com deia, massiva, i va haver un tall de vies. Un tall de vies que va ser pactat i acordat amb els Mossos i la Generalitat, i tot i així, aquest estiu, dos membres de la plataforma van rebre una sanció tan sols per aquell tall de via per estar
aguantant el que és el cartell de la plataforma que deia soterrament total. Per tant, com creiem que això ens podria haver passat a qualsevol de nosaltres, tots els que érem allà en aquell dia, hem decidit organitzar aquesta paella solidària i tot el que la recaptació anirà íntegra a pagar la sanció d'aquests dos membres de la plataforma. Per tant, com deia, doble objectiu. El primer, el reivindicatiu, i el segon, el solidari. Adeu Vies, benvingut soterrament. Mireu, ho fem amb aquest eslògan, que a més, curiosament, és un eslògan que es va utilitzar fa just 15 anys, també per dir-li adeu a una altra infraestructura que ens castigava el territori, la incineradora. El 4 d'octubre del 2004 es feia una festa també en aquest municipi en la que dèiem adeu incineradora, benvingut Ecopar. Bé, 15 anys després recuperem aquest eslògan i el recuperem, un eslògan històric i reivindicatiu per acomiadar definitivament la infraestructura que més mal ha fet aquest municipi, que és la R2, tot i desitjant i esperant que es compleixi el calendari previst i que el soterrament comenci a ser una realitat el segon semestre del 2020. Moltíssimes gràcies a tots i a totes per la vostra assistència i continuem amb la festa. Gràcies. Moltes gràcies per aquests parlaments. Gràcies. Continuem amb aquesta transmissió que realitzem també en directe a través d'internet, a través del canal de YouTube, de Montcada Comunicació i també de Montcada Ràdio al 104.6 de la freqüència modular. Agraïm-vos especialment a totes les que estem aquí. Per interpretar-nos les següents actuacions. Ara mateix, en l'escenari ja s'estan preparant representants d'Endansa i concretament amb un tema que porta per títol Chayanne. Un fort aplaudiment. Venen de camí cap a l'escenari. Mentrestant, us recordem que hi ha també l'auca de soterrament en un dels laterals d'aquesta plaça, on encara queda per finalitzar la següent vinyeta. Esperem que sigui la de la línia R2 soterrada. Ara sí, ja els tenim aquí. Doncs un fort aplaudiment en dansa amb el tema de Chayanne. Wasn't looking, wasn't searching for an answer in the moonlight. I know I'm feeling strong.
so much more than ever before. And so I'm giving more to you than I thought I could do. Posant-li color, ritme i professionalitat a aquesta actuació de les alumnes, com vèiem, d'en dansa. Continuem amb més actuacions a l'escenari. S'estan acabant de preparar, ja venen cap a l'escenari. Un altre grup, en aquest cas, de Circus Dance Studio. Un fort aplaudiment. Nunca se deja ver, no sabe disimular. Tiene lo suyo y le va bien, pero de noche conmigo le gusta portarse mal. Llega y lo que quiere es pescar, está puesta pa' bellaquear. Yo no la paro y a veces mira raro. You wanna talk about y'all feminists and y'all all about woman power and shit. Female rapper. Body, body, banging body, spicy mommy, hot tamale, hotter than a Somali, Virgo, Ferrari. Cha-ching, certified, you know I'm damn, damn, walking past the mirror, ooh, damn, I'm fine, fine. Let her try me, boom, boom, hammer time, I was born to flex, yes. Diamonds on my neck, I like boarding jets, I like money, I like money. But nothing in this world that I like more than checks, money. All I really wanna see is the money. I don't really need a D, I need the money. All I back need is the money. Jump it down, back it up, ooh, ayy. Make that, make that 2K. I like my first like dude, say he gonna be this like soup. I be like, ooh, he love me, good form. Come on, hola, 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 okay, hola. You see a baby coming through, yo, what's a hola? I'm in that new, new me and new, new when I roll up. Tell a valet, pop my Benz and bring a Rosa. Yo, hola, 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 okay, hola. You see me looking pretty every time he scroll up. My God, to let the blicky hit you if you stroll up. Now put your hands up, it's a hola. Run me the money. Glock. Love is a guy that thinks he's fly. Also known as a buster. It ain't hard to tell that I co-rock the party in the B-girl stand. I rock on the floor, make the fellas wanna dance. I be the sh**. And it's all good, and if you understood, would you? No, I don't want no scrub. A scrub isn't gonna hang in the love from me. Hanging out the passenger side of his best friend's ride.
por mí, yo por ti, tú por mí, yo por ti, tú por mí. Yo por ti, tú por mí, yo por ti, tú por mí, yo por ti, tú por mí. Una lorilla de mami. Colgando del cuello los juguetes. Del cuello los juguetes. Rodeado de flores y billetes. Flores y billetes. Estamos worldwide a machete. Sí, sí. Y mira Bang Bang si con nosotros te entremete. Pa, pa, pa. No quiere que lo apriete. Somos dos cantantes como los de antes. El respeto es en boletos y diamantes. Se me para el corazón solo con mirarte. Porque a ti te canto pa' que tú me cantes. Somos dos cantantes como los de antes. El respeto es en boletos y diamantes. Se me para el corazón solo con mirarte. Porque a ti te canto pa' que tú me cantes. Yo por ti, tú por mí, ¿quién lo diría? Eres única, mamacita Rosalía. Tiene el poder que mi mente desvía. Yo por ti por ahí me tiraría. Tiene lo que otra no tenía. Muy diferente a lo que de ti me decían. Choqué con tu química, que suelte la mía. Lo que tengo lo gastaría porque tus ojos me brillarían. Y es que ¿quién lo diría? Que hasta la esquina esta sazón sonaría. ¿Quién lo diría? Fantàstica aquesta actuació de Circus. I continuem amb més ritme. Ja estem en la recta final. Us està agradant aquest espectacle? Estem d'acord en que volem el soterrament? Doncs ja tenim moltes coses en comú, com també els artistes que ens acompanyen a continuació, que venen de l'escola de Gris Dance. Un fort aplaudiment perquè ens faran una demostració de hip-hop. Thank you.
don't bite. It's okay, just come get at me. I see you, yeah. But if you wanna get a better look at me, just order more drinks, light up the section, please. Wanna see my capabilities, know what I mean? Better jump on a wind-up ting. I knew what this dress would do before I walk next to you. My makeup's popping too. Acabem de veure aquesta demostració, per cert, em comentaven aquí en el backstage que han obert també un grup de hip-hop urbà, amb la qual cosa és una novetat interessant. Continuem amb més ritme, amb més ball, amb més dansa, ara amb Jims. Mix, un mix de hip-hop també, aquí els tenim a l'escenari, un fort aplaudiment. On my lips, take a little sip, privacy on the door, I'ma make this shit grip. Rich nigga, 8-figure, that's my type. That's my type, nigga, that's my type. 8-inch bagel, that's the pipe. Bad bitch, I'ma ride a dick all night. Rich nigga, 8-figure, that's my type. That's my type, nigga, that's my type. 8-inch bagel, that's the pipe. That's my type, nigga, that's my type. Who a hotter B? Who got a lot of D? Who poppin' like a P when he be hoppin' out the V? And who gon' tell him that my bitch is gettin' her degree? And when we say it's hot girl summer, we ain't talkin' about degrees. Who unfollowed me? Like, who don't follow me? Cause even in your new bitch, I can see a lot of me. And honestly, I'm on it cause that shit be comedy. You ain't put me in no brands, but I see you proud of me. Y'all be a big rock pipe on your radio. Wanna send a shout out to Chaka Khan for calling us earlier. She's somewhere riding around in New York City. Hey, I'ma take the 15th caller for 2 tickets to see Chaka live tonight. Yeah, hey, I'm sending this next one out to my people working hard over at the All Good Car Wash. Y'all keep it gangsta on your Power 93. It ain't all good, and that's the truth. Situation how you want, right? The loving that you claim is just a four-letter word. The third letter's inviting, so visualize the verb. You curve thought ways when you're handling the candelabra. So you're sitting on a baby grand, transmitting like you made a man. But you paint a funny face like a chick. When I see you, I'ma tell you quick that it ain't all good.
cambiaste el número, cambiaste. No venga a comer, que yo te solté por tu mala fe. Si tú no quisiste los huesos, no venga a comer, que yo te solté por tu mala fe. Mais comment ça, le monde est type, tu croyais quoi, qu'on serait plus jamais. Je pourrais t'afficher, mais c'est pas mon délire. D'après les rumeurs, tu m'as eu dans ton lit. Oh, dja dja, y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta gata, dja dja, genre. Katana, baby, tu dettes ça. Oh, dja dja, y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta gata, dja dja, genre. En katana, baby, tu dettes ça. A la perfección, por mi patria, por mi nación, ninguna discriminación, aquí no hay raza ni religión, báilalo por obligación. Qué calor. Us comento el que deien alguns en els backstage ara mateix. Deien alguns dels ballarins, diu, però que curt que se m'ha fet, vull continuar ballant. Porten el ritme en el seu cos i també l'alegria que estem gaudint tots amb aquestes demostracions. En aquest cas era el grup de jeans, que com us avançàvem han obert doncs, aquest grup de hip-hop. I acabem aquestes actuacions amb els professors de l'escola Dale Que Voy, tanquen les presentacions d'avui amb una exhibició plena de sensualitat, força i ritme. Ronald i Adriana ens presenten el seu show Kimbara. Un fort aplaudiment. It's a cold and crazy world that's raging outside. But baby, me and all my girls are bringing on the fire. Show a little leg, gotta shimmy your chest. It's a life, it's a step, it's a need, it's a burlesque. Love.
Moltíssimes gràcies. Enhorabona. Qui ho diria que podríem estar suant pràcticament en el comiat de la tardor. Doncs fins aquí aquest programa especial, aquesta celebració. Encara continua amb la paella solidària i amb les activitats que hi ha aquí programades, com sabeu, durant tot el dematí hem realitzat diferents activitats i us hem de comentar que hem realitzat un programa de ràdio en directe en el tram de les 11 del matí a les 12 amb entrevistes en aquest estudi de ràdio que Montcada Comunicació, que Montcada Ràdio ha instal·lat. Per aquests micròfons han passat l'exalcalde de Montcada Reixac, Josep Maria Campos, el primer portaveu de la plataforma, Jaume Relat, també hem pogut conversar amb en Ramon Bueno, Antoni Mollet, de la plataforma Tracte Just Soterrament Total, Josep Bacardit, Antoni Orihuela, de la Fundació Cultural, també ens han acompanyat, l'alcaldessa de Montcada Reixac, Laura Campos, Jordi Sánchez, Jordi San José, exalcalde de Sant Feliu de Llobregat, entre els convidats que hem tingut i que han passat per aquests micròfons. Agradir especialment aquesta diada del soterrament organitzada pel Departament de Comunicació i Premsa de l'Ajuntament de Montcada Reixac amb la col·laboració de Cultura i Patrimoni, Brigada Municipal, Casal, Casa de la Mina, a Fotmir, les escoles de dansa, Dale que voy, Escola de Dansa Eva Nieto, Gris Dance, Territori Musical, Escola Dansa Gims, Circus Dance Studio i agrair-vos també a qui heu seguit aquesta transmissió a través de la ràdio del 104.6 de la freqüència modulada a través d'internet del canal de YouTube. Programa especial, gràcies també a Raúl Rivas, Mario Azañedo, David Perdigón, Álvaro Carreño, a la part tècnica. També hem d'agrair especialment la feina realitzada per Sílvia Alquézar, a la redacció, Pilar Avian, a la locució i també a la redacció, i qui us ha parlat, Jesús Abad. Moltíssimes gràcies a tots i a totes. Ens quedem amb el hashtag Adeu Vies, benvingut soterrament. Fins una altra. En bicicleta o fent castells de sorra passàvem els estius quan érem nens. Per la voreta, allà on el mar s'esborra i sempre perdien els dolents. Ja de més grans, de juny fins a setembre, l'estiu és una rampa d'emocions. De festivals, d'amics que són per sempre, d'amors, de borratxeres i cançons.